però l'11 d'octubre del 62 es va obrir el Concili Vaticà II. I a l'any de la fe, aquest que ha convocat el Sant Pare, i del qual ja se us va parlar fa 15 dies, doncs el Sant Pare l'ha convocat aprofitant aquest esdeveniment i aquesta efemèride. I fins i tot, fins al punt que l'any de la fe va començar el dia 11 d'octubre. I algunes persones deien l'11 d'octubre, perquè a més que hi ha dijous. Ja em diràs tu, com fer una cosa així tan sonada, un dijous, l'11 d'octubre. No és que és el dia exacte que fa 50 anys es va obrir, es va inaugurar el Concili Vaticà II. És a dir, s'ha volgut fer una referència molt clara, no? Però és que, a més, jo aquí us he posat amb lletra cursiva i dins d'un requadre una cita que això ja ho va dir el papa Joan Pau II. Sento més que mai el deure d'indicar al concili com la gran gràcia de la qual l'Església s'ha beneficiat en el segle XX. Amb el concili se'ns ha ofert una brúixola segura per orientar-nos en el camí de la fe, en el camí d'aquest segle que comença. Eclesiologia de comunió. Eclesiologia de comunió. L'Església és una comunió de fidels. Tots nosaltres som l'Església. Hi ha coses que ara ja les diem, no? Però esclar, ja no farà canvi. Fins aleshores, la manera d'entendre l'Església era primer com una societat perfecta. I a més, d'una forma piramidal extraordinària. Clar, entendre que l'Església és una comunió de tots entre nosaltres, dintre de la qual, evidentment, hi ha uns ministeris, certament, però que el primer és el poble de Déu. Això és bastant significatiu. És a dir, aquesta Constitució sobre l'Església Lumen Gentium, el primer capítol parla del poble de Déu. El primer capítol és que tots nosaltres som el cos de Crist, que és el poble de Déu. I després ja anirà especificant, i dins d'aquest poble de Déu, tal. La dignitat de tots els batejats. És a dir, allò que a nosaltres ens constitueix com a fills i filles de Déu, que és el bautisme. Això és el primer. Si una celebració litúrgica ajuda a que aquella persona, diguéssim, elevi el seu cor cap a Déu, en la lloança, cap amunt. Cap amunt és lloança i cap avall és santificació. Nosaltres lluem Déu i rebem de Déu la seva gràcia. Això és la litúrgia, amunt i avall. Si ho aconseguim, doncs vol dir que aquest és l'objectiu de la celebració litúrgica. Que els homes s'acostin, Déu s'acosta als homes perquè els homes estiguem més a prop de Déu. Que han sortit aquests dies molts llibres, molts, però us en dic només 2 senzillets. Aquest és de la col·lecció Emaús del Centre de Pastoral Litúrgica, es titula Concili Vaticà II, una crida de futur, i a més de la cronologia, els documents, una petita història del concili que fa el Joaquim Gomis, hi ha una selecció de textos interessants i també el testimoni d'alguns personatges que van viure el concili. Ja es veu que és molt senzillet. I l'altre, bé, de fet no és nou, ja fa uns anyets que està publicat, però ara té una actualitat nova. És de l'any 2004. Concili Vaticà II, història, síntesi i recepció. Això és d'Editorial Claret. És d'un autor francès, però està traduït al català i és boníssim. Està molt bé, molt bé, perquè fa un resum molt bo d'on ve el Concili Vaticà II, del previ, de com va ser la celebració del concili i un resum dels 4 grans temes que són, ja ho he dit, l'Església, la paraula de Déu, la litúrgia i la relació amb el món.